El primer accés a la pornografia és als 8 anys. Des dels instituts i escoles busquen respondre a la manca d'educació sexual dels infants i joves. A l'Institut Maria Espinalt, cada 15 dies fan una sessió on parlen sobre les seves inquietuds entorn a la sexualitat. La Lucía i Luc fan quart d'ESO i avui tenen classes sobre malalties de transmissió sexual. Pues és una cosa que em sembla important perquè des d'un principi s'ha de saber coses sobre l'educació sexual. I bueno, si jo no ho sapigués, pues, aniria molt desinformat per la vida. Amb la meva família pues, parlo, o sigui, me pregunten coses i amb pares d'amics també me pregunten coses, però hi ha nens que necessiten aquesta assignatura perquè no parlen amb les seves famílies. La família pot ser un molt bon suport, però si no és aquest suport, crec que ens hem d'assegurar que els adolescents tinguin un espai on poder trobar aquest diàleg i aquest plantejament de dubtes, preguntes i pors, no? La perspectiva és sempre que ells es connectin amb el seu cos, amb les seves emocions i puguin decidir més enllà dels estereotips, més enllà de les pors i més enllà dels riscos que té la sexualitat. L'educació sexual ara mateix està sent molt insuficient, que arribem tard. També quins tipus d'educació sexual estem parlant, no? És una educació sexual que està centrada des de la por, des de la prohibició, des de la moral, o és una educació sexual que parla des de la diversitat, no? Sense jutjar a la gent jove. L'educació sexual no només es tracta amb adolescents. La Irene és mestra de primària a l'Escola Pràctiques, on aquest curs han començat a treballar aquests temes amb els infants. Treballem molt a diari, és a dir, a través de contes, a través de material manipulatiu visual, quan es donen certes situacions dins de l'aula, doncs també les abordem, o sigui, intentem que sigui molt contextualitzat. La sexualitat està present des de que naixem, llavors s'hauria d'abordar des de que entren a qualsevol entorn escolar P3. Potser quan un company li fa una abraçada a una companya i resulta que la companya no volia aquesta abraçada, doncs de dir, bueno, nosaltres podem dir que no ens ve de gust. La meva experiència em diu que ho reben amb les mans obertes. És allò de dir, ho estaven esperant. Sent un tema molt tabú, que moltes vegades, clar, no es parla ni a casa ni a l'escola. Crec que moltes famílies tenen la necessitat de poder parlar d'això, però no tenen les eines. Tampoc amb elles han parlat de sexualitat quan eren joves, no? Penso que ha de ser una cosa compartida entre l'escola i les famílies. Perquè si no també, clar, si els infants a l'escola reben unes propostes o un discurs a casa o un contradictori, això també amb ells els fa com entrant això en contradicció. Com parlem de la gent jove? Apuntant amb un dit la gent jove de ah, sou culpables, esteu mirant pel·lícules pornogràfiques. Bueno, potser que la gent culpable som les persones adultes que no sabem acompanyar aquesta curiositat i aquest despertar de la sexualitat.